Aquesta setmana també s'apropem al cine. Les pel·lícules que podem veure aquesta setmana del dissabte dia 2 d'agost, com també diumenge dia 3 d'agost, en el Cinebox de Castelló són els següents: Al filo del mañana, Anarchy, La noche de las bestias, Aviones, Equipo de rescate, Bajo la misma estrella, Begin Again, Campanillas, Hadas y piratas, Cómo entrenar a tu dragón 2, estrena aquesta de setmana, també es pot veure en 3 dimensions, El amanecer del planeta de los simios, que també està en 3 dimensions, El protector, Juntos y revueltos, Maléfica, Mil maneras de morder el polvo, Pancho el perro millonario, Perdona si te llamo amor, Chase Save, Algo pasa en la nube, Trascendente, Vampire Academy i a més X-Men, Días del futuro pasado. Aquest cap de setmana s'estrenen 3 pel·lícules. Comencem parlant de l'estrena de Begin Again, del director John Carney, rodada en els Estats Units d'Amèrica, amb la interpretació de Mark Ruffalo, que fa el paper de Dan, Keira Highway, que fa de Greta, Adam Levine, de Dave, Kyle Shafan, de Violet, Catherine Henner, de Myram, i Mos Def, de Saul. Dura aproximadament 1 hora i 44 minuts. El seu gènere és comèdia. Està distribuïda per A1 Films. Greta i Dave són una parella d'enamorats a la part que companys compositors que arriben a Nova York quan ell signa un acord amb un important segell discogràfic, però la seva recient adquirida fama prompte tenta a Dave i deixa de costat a Greta. El seu món se'n va avall quan Dan, un executiu discogràfic en hores baixes, descobreix a Greta durant una actuació dels escenaris de Ace Village. Queda cautivat a l'instant per el seu talent i li proposa començar a treballar junts, una col·laboració que es transformarà als dos, a la vegada que composarà la banda sonora d'un meravellós estiu neoyorquí. També s'estrena aquesta cap de setmana la pel·lícula Cómo entrenar a tu dragón 2, del director Dan DeBlois, amb el guió també de Dan DeBois. Està rodada en els Estats Units d'Amèrica i dura 1 hora i 43 minuts. El seu gènere és animació i està distribuïda per Hispano Fox Film. Cómo entrenar a tu dragón 2 succeeix 5 anys després de que Hippo i Destenkao aconseguiren unir amb èxit a dragons i vikings en la illa de Berg, mentre Astrid Snow i la resta de la banda els desafien els uns als altres amb curses de dragons, el nou esport favorit de la illa. L'ara inesperable parella viatja per els cels, traçant territoris desconeguts i explorant nous mons, quan una de les seves aventures es porta a descobrir una illa de gel secreta que és la vivenda de cents de dragons salvatges i del misteriós Cine de dragons. Els dos amics es encontren en el centre d'una batalla per a protegir la pau. Ara Hippo i Destenkao deuen unir-se per a lluitar per el que creuen i així donaran compte de que només junts tindran el poder de canviar el futur tant dels homes com també dels dragons. Tanquem parlant de l'altra estrena d'aquesta cap de setmana. Parlem de El protector, dirigida per Gary Felder amb el guió de Sylvester Stallone, rodada als Estats Units d'Amèrica, interpretada per Jason Statham, James Franco, Winona Ryder, Kate Boshoff, Frank Grillo i Rachel Lafrebe. Dura 1 hora i 40 minuts. El seu gènere és acció i està distribuïda per Trip Pictures. Sylvester Stallone ha escrit el guió d'aquesta pel·lícula, El protector, que es basa en la novel·la de Chuck Logan. En ella, una exagent de la DEA se'n va amb la seva família a un xicotet poble. No obstant, un traficant de drogues amenaça als seus certs volguts i als seus nous veïns, d'ahir que es veja obligat a tornar a l'acció. En recordem els preus per aquest cap de setmana, 7,65 €, però el preu es pot veure reduït en oportunista.com a només 5,5 €. Més informació en la pàgina web del cine, www.cinebox.es, i per a compra online ho poden fer cridant al telèfon 902 22 16 22. La setmana propera continuarem contant-vos més pel·lícules, com també contant-vos més estrenes.